The Global Users and Copernicus Climate Change Service made showcases that serve as inspirational examples on using global climate data. Here is The Right to Bounce Forward. Soc el Guillermo Grau, d'IsardSAT. Treballem amb Oxfam, una ONG del sector del desenvolupament. És molt necessari tenir informació de canvi climàtic per determinar l'adequació de cultius actuals a llarg termini, especialment per a aquells agricultors que no disposen d'accés a tècniques de reg. The CDS provides a one-stop shop for quality-assured data on climate. It has a toolbox where users can access and process data in one place. All CDS data and applications can be used by anyone for any purpose and can be reached from the C3S website climate.copernicus.eu. Hem fet servir el Servei d'Impactes Globals de Canvi Climàtic de Copernicus per realitzar una simulació d'adequació de cultius a llarg termini, estudiant la resposta de varietats clau, com ara el blat de moro o els fesols secs, a condicions futures de canvi climàtic. En paraules d'Oxfam, els indicadors de canvi climàtic específics per a llocs concrets són un recurs clau per a la gestió agrícola i per reduir el risc de patir les conseqüències de desastres naturals, oferint informació per a la presa de decisions com dates de sembrat, selecció d'espècies i varietats i accions sobre els recursos hídrics i sobre la terra. Hem utilitzat projeccions de temperatura de l'aire i precipitació, corregides en biaix, a més d'informació fenològica dels cultius seleccionats, per simular el creixement vegetal a diverses regions, incloent el Sahel a l'Àfrica i el corredor sec a l'Amèrica Central. Hem observat un impacte important per a alguns cultius que seran crítics al Sahel ja al voltant de l'any 2050, com per exemple el blat i el sorgo. Aquesta informació és molt important per Oxfam per tal de poder crear consciència sobre els problemes que vindran i per començar a pensar en possibles solucions de forma col·lectiva. Ara, Oxfam té una nova eina per ajudar les comunitats, així com les autoritats locals i regionals, a millorar la planificació agrícola. For more information, please visit the webpage where you can be inspired by other showcases, explore and download climate impact indicators and seasonal forecasts, and learn how to use and interpret the data. Thank you for watching.